experiència amb el nostre grup ha estat positiva o negativa? Justifica la teva resposta. A veure, positiva, perquè he vist una evolució prou bona d'un gran nombre d'alumnes, és a dir, des que us tinc des de tercer, no? Doncs la valoraria positivament. En principi ha estat una promoció que jo us he tingut des de tercer, oi? Tercer i quart han sigut 2 anys en els que, evidentment, com a promoció us haig de dir que he tingut, de seguida vaig tenir una connexió especial. Les coses es podien raonar, les coses es podien parlar i vull dir, hi havia una reacció positiva quan hi havia un raonament al darrere. Heu estat gent doncs, que realment amb una bona explicació heu reaccionat i heu entès. Per tant, la meva afinitat amb vosaltres ha estat una promoció i és una promoció que recordaré al llarg de temps. Sí, home, clar, és que us conec des que éreu molt petitons. Deu ser la síndrome d'Estocolm, però us tinc molt carinyo, és la veritat. Estic molt carinyo, molt bona, estic molt contenta i sou una gent molt agradable, que m'heu fet sentir molt bé, no sé, com si fóssiu quasi bé fills meus, que ja és fort, ja et dic síndrome d'Estocolm. La justificaria molt... Bueno, me'n recordo molt bé, és un bon record, perquè a més compartia amb el Xavi Cabré, a més vaig ser tutor aquest any, va ser l'última tutoria que vaig tenir i me'n recordo molt bé perquè va ser un curs molt agraït i molt interessant. Llavors, a primer, força bé, molt bé, vaja, jo tenia una promoció que n'estava molt contenta. A tercer, ja em vau fer enfadar una mica més, suposo que és el canvi d'edat, el canvi, el que es diu típicament l'edat del pavo, no? I a quart, doncs, sorprenentment, m'heu fet enfadar més, m'han fet enfadar més, perquè tu no tinc aquest any, que no pas els altres anys. I ells ho saben, ja els hi he dit. Per tant, l'evolució no és que sigui negativa, però ha anat una mica de baixada. La meva experiència amb vosaltres és en l'optativa de quart. I si us haig de dir quina és la meva opinió és que és fantàstica. I jo estic supercontenta. Per què? Doncs perquè crec que fa anys, i ho dic en sèrio, que no he pogut donar la matèria amb tanta qualitat com s'ha pogut donar aquest any. Jo crec que he donat més del que m'esperava i la resposta vostra ha sigut estupenda. I a més, no ho dic ara aquí que tinc una pantalla al davant que m'esteu filmant, sinó que a més ho he dit en el professorat, dic l'any que ve qui els tingui a química o a física disfrutarà perquè són gent que hi posen molt interès, moltes ganes i tenen molta capacitat. Per mi ha sigut una experiència molt interessant amb vosaltres perquè vaig començar amb vosaltres el que seria el període aquest d'iniciació del dibuix digital. Us en recordeu que vosaltres vau ser un dels pioners de l'institut que vau començar a treballar a l'aplicació de les eines digitals i diguem que el meu objectiu era d'adaptar també la matèria de plàstica amb aplicacions digitals i ara, parlant de plàstica, jo penso que va ser un repte i que vau fer vosaltres un treball extra que en anys anteriors no s'havia donat mai i per tant vau fer vosaltres una experiència innovadora. Jo trobo que és una promoció que se va posar diguem a fer un tractament del dibuix que fins ara no l'havíem pogut fer. I en aquest sentit els resultats van ser molt positius perquè a més amb vosaltres vam fer també una exposició d'aquests treballs al Pere IV, si us recordeu. Per tant, tinc una memòria i un record molt positiu de vosaltres. Més que positiva. Feia temps que no trobava un grup tan bo com vosaltres. I ara sents sincer? No, és la realitat. Normalment no dic mentides. Bé, la meva experiència és molt positiva primer perquè sempre aprenem coses dels alumnes, dels companys de treball, dels altres professors, dels directors i bé, malgrat que hem tingut alguna dificultat, principalment amb la meva tutoria, jo crec que això ens ha fet créixer tant als alumnes com a mi, com a persones i per tant, doncs, bé, considero que ha estat una experiència molt positiva. Amb el grup de quart l'experiència en general és bona. Per mi ha estat una mica diferent de la resta de centres on havia estat abans, que
que he trobat que el nivell era superior, estava per sobre del que jo tenia acostumat i hi havia un interès per part de l'alumnat més gran que no el que habitualment me'n trobo. Això és veritat. Potser és el que més m'ha sobtat. No, positiva sempre, sempre. En general, jo no he conegut encara cap grup que hagi de dir que l'experiència és negativa, perquè, a veure, tots aporteu alguna cosa. Tot i que nosaltres puguem ensenyar-vos molt, vosaltres ens ensenyeu molt també nosaltres. I a vegades, doncs, no sé, vull dir, la mateixa innocència fa que encara vagis tenint ganes d'ensenyar i de transmetre-us uns valors, no? Perquè quan veniu aquí, sobretot el primer any, sou molt petits encara i, de fet, en general sou encantadors, vull dir que l'experiència bona, sí. Ha sigut una experiència religiosa. Religiosa? Religiosa. Per què? Molt positiva. Ah, per què? Per què? No. No. Perquè sempre aprens coses dels alumnes. Sempre n'hi ha de nous i sempre aprens coses. Home, a veure, jo amb vosaltres vaig estar 2 anys. Llavors vaig estar de tutora, vaig col·laborar amb la coordinació, portava tot el tema d'activitats i serveis, per tant, no era només estar amb vosaltres a nivell de treballar el que és l'assignatura de llengua castellana, que és el que jo estava fent, sinó a més en d'altres àmbits, no? Jo tinc un record molt maco, vull dir, molt agradable. Éreu gent molt col·laboradora, que amb vosaltres es podia parlar molt, parlar molts temes, éreu gent inquieta, i espero que encara continueu sent gent inquieta, com ho esteu demostrant que sí, i a veure, això és sempre molt d'agrair. També és veritat que éreu allò, anar a buscar la punta, és a dir, allò, el que en diuen els 3 peus al gat, és a dir, que a vegades les discussions eren allò, anar fins al final, però això està molt bé. O sigui, gent curiosa, gent amb empenta, gent emprenedora, no, la veritat és que en tinc molt bon record. I quan vaig marxar, a veure, i encara ara, us vaig emportar amb mi, no només a vosaltres també, és a dir, el que és tot l'institut. I qui sap, potser tornaré, no, tinc la plaça aquí, per tant, no sap mai. Quina és la cosa que més recordaràs així a nivell global de la classe? La cosa que més recordaré, doncs, no ho sé, ara no sabria què dir-te. Perquè sembla que tots estàvem mig adormits. No, mira, saps una cosa que m'ha agradat i que valoro molt? Que la major part de... Bé, en general, tots vosaltres manteniu una relació de respecte cap al professorat, almenys cap a mi. Ha estat una relació respectuosa i jo crec que maca. I que, com que penso que molts de vosaltres us tindré els propers 2 anys, jo penso que sí que pot haver una relació maca entre molts de vosaltres. També us Jo no tinc ni idea, perquè és clar, això del record és molt relatiu. Ens recordaràs? Ho recordaré, és molt probable. Tot això, puc patir alguna malaltia degenerativa i finalment, no sé. En tot cas, l'atzar està aquí, esperándonos para darnos un golpe. No, suposo que sí. Home, recordo una sèrie d'alumnes que feien dificultoses les classes, això sí, però veus, he hagut de pensar una mica per recordar, perquè intentes aquestes coses deixar-les. També recordo un grup d'alumnes bastant preguntón, diguem-ho així, i no miro a ningú, en algunes classes en concret, no? Vull dir, volíem saber més i, clar, al final ja allò de dir ja ho sabreu, ara no toca, doncs sí que era una de les coses que havies d'anar repetint perquè es volien avançar, cosa que entenia perfectament perquè ells el que els explicaves doncs ja ho sabien i volien saber més, no? És un tòpic, però la veritat és que estàveu bastant calladets, treballàveu força bé i em va ser relativament senzill fer les classes. M'hagués agradat fer altres coses, el que passa que a l'estar compartint-lo amb l'Àngels ens havíem de sincronitzar i fer més o menys el mateix. A nivell global recordaré preguntes que m'han fet alumnes, que m'han fet pensar molt,
que m'ha agradat molt fer-ho, que he hagut de buscar en mi mateixa la resposta, perquè feia temps que ningú no em feia aquestes preguntes. A nivell global, a mi el que sempre m'agrada, i amb la vostra promoció també, va ser l'activitat que vau fer de teatre de l'Oliver. Nosaltres, com a educadors, perquè fins i tot som educadors, en la nostra feina, intentem treure algun aprenentatge també, per el que és la nostra professió, de l'experiència amb els alumnes. Aleshores, quina experiència important he tingut amb vosaltres? Doncs la idea general que tinc és que era una escola, uns grups bastant coherents amb vosaltres mateixos i teòricament la majoria tenia gran interès per aprendre. Això sí que ho recordo molt bé. Home, el que passa que a nivell global me'n recordo molt de l'últim dia, que ja ho vam estar parlant, de l'últim dia de classe, que us veu posar a ballar tots, que estàvem ja s'acabava, i us veu posar allà tots com bojos a ballar cançons en el YouTube, i aquell dia em va sorprendre molt veure-us tan així, tan divertits. Aquesta pregunta me l'hauria de fer d'aquí 2 anys. Què recordes, no? Jo penso que potser el que me recordaré és la capacitat que teniu d'organització, quan voleu, només quan voleu, capacitat d'organització i puntualment en alguns casos, que això no l'havia vist mai, la capacitat no només crítica, de fer crítica, sinó també d'autonomia, de tirar endavant projectes de manera... Ho tirem endavant perquè volem tirar-ho endavant. Jo diria que serà això el que quedarà, no ho sé. Doncs, a veure, vosaltres us recordo això, que de fet com a professora de tota la promoció només us he tingut a primer d'ESO. Que sí, tercer no, a primer només fent música. Però a tercer vam estar... I després, exacte, a part de lo del teatre. Doncs a primer us recordo, per exemple, algunes activitats que havíem fet. Recordo, per exemple, el Pau ajudant-me amb el tema, vau ser la primera promoció que amb la Montse Vilajosana vau fer el tema de la gaviota del llibre i vau fer uns treballs preciosos. I el Pau ens va ajudar a fer tot el muntatge que, evidentment, anàvem una mica peixes, tant la Montse com jo, i ens vas ajudar a sincronitzar les històries sonores que vau fer unes històries sonores. Me'n recordo també de la vostra, que eren uns pianos, que fèieu allà uns glissandos d'unes rates que corrien. I aquestes històries sonores, recordo que el Pau i també el Bernat Sáez, que ens vau explicar a classe com havíem de fer el programa, vosaltres vau fer de professors, vull dir que vau fer aquest treball i encara recordo el PowerPoint, que eren com unes cortinetes que s'obrien i es tancaven granates amb unes músiques que vam posar de fons i que després el vam passar per Sant Jordi. També recordo, per exemple, el treball que vau fer dels instruments cap a final de curs, que us veu engrescar moltíssim, uns instruments, tu Pau, també amb una roda, hi ha gent que va fer coses amb uns testos, recordo també una mena de violí que va fer la Laura. Bueno, sé que vau fer unes coses molt maques i aquests instruments els tinc filmats, us faria molta gràcia veure-us quan éreu petits. Us recordo una promoció participativa, una mica xerraire, això, bueno, engrescada. Sí, i el que volia comentar de la vostra promoció, que això, com a tot el grup només us vaig tenir primer d'ESO, però després hem tingut a segon i a tercer la fabulosa experiència de compartir el teatre, a segon d'ESO amb l'Oliver, que ens ho vam passar tot superbé, va quedar fantàstic, i a tercer d'ESO l'any passat amb el retaule del flautista. També sou gent que heu col·laborat als Sant Jordis, a les audicions, quan se us ha demanat coses, i la veritat és que amb la gent que hem fet al teatre doncs us haig de dir que heu estat també fantàstics. Podries posar alguna anècdota? O dues? Les que tu vulguis. Home, és la primera vegada que puc rajar d'alumnes per Twitter. I ells de mi també. De fet, l'última part del temari l'hem negociat per Twitter a veure què fèiem. Doncs hi ha una actuació referent també a una d'aquestes actuacions, el Sabadell Cartogràfic, que em va fer molta gràcia perquè d'alguna manera demostra la implicació de l'alumnat. Hi havia un alumne punxant uns sons des de l'escenari i va tenir algun problema tècnic i ens va enviar un WhatsApp dient que estava tenint problemes i que ho estava provant i que estava molt preocupat per la qüestió. I això em va semblar
un detall xulo d'implicació de l'alumnat, no? La setmana aquesta, a principis de setmana va ser amb el grup del B. Estava a classe explicant el tema del currículum, i vosaltres ja el veu començar amb mi, i vaig presentar el meu currículum i un amic meu que és mexicà. I clar, en el currículum surt la foto i tota l'experiència, la formació i tal. I quan vaig posar, escolto de fons: joder, que guapo! I clar, llavors jo em vaig quedar així mirant a la resta, digo jo, de qui parleu? D'ell? Digo, sí, esclar, però el currículum també, Vull dir que va ser divertida la situació. Aquesta és la més recent, tindria moltes més, però ara mateix la més recent és aquesta. Curiosa, jo diria, sobretot curiosa, el mateix que us he comentat abans, el fet que quan sortiu vosaltres a fer classe, que m'encanta, us gravaria. Ara que tinc la càmera aquí al davant, m'encantaria posar-vos a la veu a vosaltres quan sortiu a explicar. I diria que és la que us defineix, realment, com a anècdota. Que parlem, a les classes de català, alguns alumnes pensen que perquè parlem d'altres coses que no és de català és que estem perdent el temps, quan en realitat estem fent expressió oral d'altres temes, que no siguin ben bé el pronom o el subjecte. I sempre hi ha alguna anècdota en cada promoció que fa gràcia o que després els propis alumnes recorden, com per exemple això de les torres, de la Torre Akbar, que vam parlar perquè sortia com a un text expositiu, i a partir de la Torre Akbar vam parlar de la forma, de l'obús, i vam parlar d'una altra torre de les més altes, que en aquell moment de les més altes del món, de la Torre de Comunicacions de Toronto, i que hi havia allà una part de vidre que donava molta por de ficar el peu, i perquè veies tot la gran alçada que hi havia, i això donava una sensació de vertigen que era impressionant. A veure, és que anècdota de Debo en tinc vàries, però potser... Doncs explica-la. A veure, aquelles cares quan vèiem a les famílies que us tocava anar per primera vegada i conèixer... Tinc cares de vosaltres guardades aquí que estàveu amb aquella inquietud de dir verem amb quina família em toca anar, o després quan tornàveu doncs explicàveu la vostra vivència com una cosa... S'us veia gent, ostres, vull dir, que ja us havíeu relaxat, coneixent a la gent que us havia d'acollir, gent vull dir, anècdotes interessants del viatge també, vull dir, veies com us anàveu cada vegada doncs integrant més en l'espai que estàveu en la família, no? Jo recordo la cara que posàveu abans de fer sistemes d'equacions, com volent dir, això és impossible que ho entengui, en canvi després ho sabíeu fer. Jo recordo coses d'aquestes. Jo crec que igual va estar el primer dia que vaig entrar al grup, que no sabia qui éreu, perquè no us havia tingut mai a classe, i va ser com una mica sorpresa quan em vaig trobar allà i em vau explicar per què volíeu estudiar jardí. I aquell dia vaig dir, igual aquest grup serà interessant. És que una anècdota ara, després de 2 anys, és una mica complicat, però el que a tots ens va impactar molt és que si teníem 3 hores de matemàtiques, cada una d'aquestes hores la fèiem en una aula diferent. I segons quina aula els hi tocava, on ens tocava, s'esveraven moltíssim. No sé el per què, però s'esveraven moltíssim. Sobretot quan estàvem al C. Quan estàvem a l'aula A03, allà era on hi havia més moviment, no sé el per què. També l'any passat vam fer alguns treballs de grup, també, i hi havia molta gent que es queixava que no volia fer treballs de grup, també, no? I heu d'aprendre a treballar conjuntament també per fer coses, perquè si no després arribareu a una feina o això que haureu d'estar coordinats amb més gent i no sabreu fer-ho després, no? Un exemple? Bueno, anècdotes. Anècdotes de classe? Sí. No sé, doncs, per exemple, quan fèiem l'enciamada, quan fèiem el croissant, vosaltres em vau ensenyar com es feia i jo ens vaig aprendre molt bé. I digues una paraula que ens defineixi a tot el grup. Una paraula que us defineixi tot el grup. Companyerisme. Companyerisme. Curiós. Curiós. Per què? Perquè teniu curiositat per moltes coses. Vale. Inquiets. La puc repetir? Inquiets. Inquiets.
Inquiets en l'aspecte, jo crec que positiu, i sobretot ho dic des de la meva matèria. Inquiets perquè esteu pensant, ostres, què passarà amb la nostra vida després de quart, sí, jo faré batxillerat, jo faré cicle formatiu, però i després arribar a la universitat, quina carrera, llavors els inquiets és per això. Doncs ja està. Una promoció, jo la catalogaria com una promoció, a veure, inquieta amb aprendre. Molt reivindicatius, molt reivindicatius. Aquesta seria la paraula clau, reivindicatius, sí. Jo crec que vosaltres sereu una promoció que tindreu les possibilitats de fer un batxillerat, sigui el batxillerat que sigui, el científic, el tecnològic, humanístic, l'artístic, com ho sabeu, doncs que serà molt agraït treballar amb vosaltres, estic segur. Sants en el sentit, no sé si m'enteneu. No. Gent maca, vull dir que no hi ha gent que vagi en dolenteria, en punyeteria, com altres promocions. M'explico? Sí. Si utilitzes una paraula en anglès diria exhausting. Però és broma, perquè no heu estat extenuants ni res. Motivants. Motivants. Bé, potser la paraula adequada seria alegria, no? Alegria, jo diria, d'aquest grup. Ja està. Engrescats. Motivats. És que ara motivats té una altra connotació. Motivats o engrescats? Engrescats. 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 Pues treballadors. Ho dius així com poc segur, No, en general, treballadors, potser motivats. Motivats. Sí, en general. Interessat. És un grup que el veig amb molt d'interès per les coses. Persones? Persones. El grup, a veure, n'hi hauria un... És que són diferents, perquè cada grup és diferent, És a dir, jo penso que hi ha unes diferències molt significatives entre els dos que he tingut. Un d'ells, hi havia una gran dispersió en aquell grup, hi havia unes diferències molt importants, jo diria això, un grup dispers. I l'altre he trobat que era un grup interessat. Com a grup presentava interès, era un grup interessat. Sí. Bona gent. No, això són dues. Bona. Entretinguda. Entretinguts? Entretinguts. Sí, pot ser. Qualitat. Amabilitat. Sou agradables, vull dir, no poseu fàcil. Most of you are sensitive. Yes, sensitive is the word. Encantadors. Encantadors. Estàs segura? Ho has dit així molt ràpid, Encantadors. Sí. Intel·ligents. En general. Ja està. Ja està. Has fet prou la pilota? Adolescents. Adolescents. Encantadors, diria. Sí. Jo diria que éreu realment personetes. Personetes. Personetes, sí. Gent amb ganes de créixer i de fer quelcom important. Sí, d'arribar a certes fites. Sí, vull dir que en concret, com resum, doncs una colla en positiu. Una. Agradable. Agradable. Gratitud. Ho sento, estic molt agraïda. Estic molt agraïda per haver pogut estar amb vosaltres i pel que em veu aportar, no? I sobretot quan vaig marxar em vaig emocionar molt. Mira, ara ploraré, toma. Que burra. Doncs, o sigui, no sé, no m'ho esperava. O sigui, no m'ho esperava. O sigui, em va sorprendre tant les mostres d'afecte que vaig rebre. Per tant, és gratitud, no? Gratitud per haver-me deixat compartir amb vosaltres, no? Aquests 2 primers anys de la vostra joventut i per haver pogut, no? Interactuar amb vosaltres, doncs, ho porto dins, és una cosa que els que som mestres, doncs,
ho agraïm, no? Hi ha moments que t'empipes molt i que ja està bé, que tal, que no? Que criden, que fan això, mira què han fet, que tal. Però el temps tot, a veure, no deixa de ser un procés d'evolució, no? Vull dir, la maduresa, no? I aquest poder compartir, d'anar fent, no? Aquest treball de tutoria, de veure, de parlant de temes i que us agrada, que us interessa, no? Va, som-hi, va, doncs ara provem això no va bé, una altra cosa. I haver-me deixat formar part de les vostres vides, perquè realment crec que em veu explicar coses vostres, o em veu deixar entrar en les vostres vides, que això és molt d'agrair, no? I això no sempre es pot aconseguir, no? Agradable, perquè jo m'he sentit a gust en les classes i bueno, que això que donava gust entrar a classe i estar treballant, encara que de vegades, depèn de l'hora això, doncs pot ser més difícil, però jo penso que és una promoció agradable i que és recompensable, perquè el que expliques et ve tornat, que sou persones que enteneu les coses i que es pot parlar de temes molt diferents i cada un té una opinió i això és bo també, no? La paraula per valorar tota la promoció, agradable. Un 8. 8. Sí. Però sí o No. canvia molt de significat? No, és que en general, ja et dic, era un grup amb moltes ganes de treballar i d'aprendre. I llavors els líders que hi havia eren positius i la resta doncs s'enganxaven. Havia alguna persona que sempre hi ha que no s'acaba d'enganxar, però la immensa majoria s'enganxava al grup. Divers. Jo crec que la paraula podria ser divers, la veritat. Què seria una bona? Heterogeni. Ens deixem un heterogeni. Sí? Sí. Doncs mireu, és un regal que us faig, perquè no és habitual, però original. Potser aquesta, grup m'agrada, sí. Colla, diria fins i tot, colla. Grup o colla, N'he de triar una? Sí. Potser colla, que és més Colla. d'aquí, no? Colla, sí, perquè parlen més d'amics i tal, no? Sí, colla. Vale, doncs ja està. ¿Ya está? Sí. Bueno, muy bien, me quito el micro.